Hola, benvinguts una altra vegada al meu canal, La veu d'en Xavi. Com us vaig dir a l'últim vídeo, volia fer una sèrie ara de vídeos sobre un tema determinat que és pros i contres de diferents aspectes de la República Catalana. I amb aquest vídeo comencem la sèrie. Pros i contres de tenir un exèrcit propi a Catalunya. Comencem! Doncs sí, avui parlarem sobre els pros i els contres de tenir exèrcit propi, un exèrcit català, el de la República Catalana. Primer de tot us donaré unes quantes dades. El 87,2% dels països del món tenen exèrcit. Això vol dir que 25 països no en tenen. D'aquests 25 països, 18 són illes. Els països que no tenen exèrcit estan dividits en 8 a Sud-amèrica, 8 a Oceania, 6 a Europa, 2 a Àsia i 1 a Àfrica. El país europeu més gran sense exèrcit és Islàndia, i té una població aproximada d'uns 330.000 habitants, una mica més del doble que Mataró. El país més gran del món sense exèrcit és Costa Rica, i té gairebé 5 milions d'habitants. Bé, no té exèrcit, però té la Guàrdia Republicana, que està dotada, entre moltes altres coses, per exemple, amb míssils terra-aire. I a més té desplegats sobre les terres de Costa Rica 7.000 marines nord-americans, perquè té signat un acord amb els Estats Units que diu que qualsevol atac cap a Costa Rica és com si ataquessin directament als Estats Units. Bé, després d'aquestes primeres dades, comencem. Pros de no tenir exèrcit propi. Doncs una de les avantatges de no tenir exèrcit propi és que no has de dedicar una partida pressupostària a defensa. Per tant, tot allò que et gastaries en defensa, tu pots gastar en altres coses, com educació, com tu pots gastar en cultura, com tu pots gastar en serveis socials, en ocupació, en el que vulguis, en qualsevol altra cosa que no sigui defensa. Un altre pro de no tenir exèrcit és poder dir que no tens exèrcit. Sembla una redundància, però comunicativament és potent. Tenint en compte que només 25 països del món no en tenen, que es crea un nou país i que a més no tingui exèrcit, té una potència comunicativa que no està gens malament. Un altre pro és que cap país es pot sentir atemorit per temes bèl·lics, perquè evidentment al no tenir exèrcit ningú es pot sentir atemorit perquè facis les maniobres en algun lloc determinat o perquè compris més armament que un altre, perquè com no en tens, tampoc cap país ens pot considerar un enemic militar, perquè al no tenir exèrcit no som rival en aquest aspecte ni podem generar objectius militars. I una cosa que és òbvia, ningú pot utilitzar l'exèrcit per fer un cop d'estat. Ara passem als contres de no tenir exèrcit. El primer i més obvi és que no ens podríem defensar de cap tipus d'atac militar. Al no tenir exèrcit no tindríem infraestructura per poder defensar-nos en el cas de que algú ens ataqués militarment. En cas d'una catàstrofe natural o d'un atac terrorista, doncs hauríem de mobilitzar forces de seguretat que tinguéssim al país, que en aquest cas serien segurament els Mossos, alguna altra policia potser que tinguéssim creada com a nacional, i després a les policies locals i els serveis de protecció civil i de més. Això el que voldria dir és que trauríem les forces de seguretat que tenim en uns llocs posades per tot el territori per anar a destinar-les a un lloc concret, que això serviria relativament per controlar la situació, però evidentment desguarniria tots aquests llocs on hem tret la seguretat. Un altre contra és que al final hauríem de fer tractats amb altres països per garantir la defensa de l'espai aeri i de l'espai marítim, perquè fins i tot Andorra té tractats de defensa. Andorra té un tractat amb Espanya i un altre amb França que diu que són ells els que s'encarregaran de la defensa del seu territori. Nosaltres n'hauríem de signar també alguns. Evidentment no són de franc aquests acords, sempre has de donar alguna cosa a canvi i jo no sé fins a quin punt ens interessaria, o fins i tot si voldria l'estat espanyol signar un acord de defensa amb nosaltres. Un altre contra és que bé, que sí que és cert que no hi hauria un pressupost específic per defensa, però hauríem d'augmentar, evidentment, la partida d'interior per dotar primer la policia de més efectius, després de més logística, més material adequat per a algunes situacions complicades, com pot ser la defensa de l'espai aeri, o com podria ser els guardacostes, o com podria ser, per exemple, algun tipus d'infraestructura de cara a prevenir o a alleujar les catàstrofes naturals. A més, hauríem de fer formació específica per als agents de policia, que no és una tasca seva implícita, per tant, els hauríem de formar en aquest aspecte, i això voldria dir diners, evidentment, i segurament fer una llei que els hi permetés tenir competències en segons quines actuacions dins del territori. I un altre contra és que, tenint en compte que el país més gran d'Europa
sense exèrcit és Islàndia i té només 330.000 habitants, que un país de 7 milions i mig no tingués exèrcit donaria una sensació de país, a més de petit, que ho som, sinó de poc seriós potser o poc responsable. Bé, hi ha milers de pros i de contres, segur que vosaltres en teniu molts més, m'agradaria molt que els posés als comentaris i puguem-los comentar entre tots. Podeu fer servir l'etiqueta pros i contres i l'etiqueta La Veu d'en Xavi per poder posar al Twitter també i al Facebook els pros i contres que vosaltres trobeu sobre tenir o no tenir exèrcit. La meva opinió al respecte de tot això és que crec que a Catalunya o els catalans tenim com una mica de fòbia a l'exèrcit o a les forces de seguretat. Nosaltres som un territori que va perdre una guerra, som un territori que som els vençuts d'un conflicte, estem envaïts militarment per un altre país que ens va prendre totes les nostres llibertats i ens ha menyspreuat en diferents graus des d'ençà fins avui. Per tant, jo crec que dintre de l'ADN dels catalans portem aquesta rancúnia, aquest odi o aquesta, no odi, sinó aquesta com por a l'exèrcit, no? Després vam viure també amb l'exèrcit. Després Catalunya ha viscut una dictadura dins l'estat espanyol, on a Catalunya especialment tot l'estat, però Catalunya potser una mica més, ha estat presa de la còlera de la dictadura, fent molta pressió cultural, social i de tot tipus sobre el nostre territori. Vam ser un dels bastions de la república i evidentment ens van bombardejar l'exèrcit altra vegada, vam ser envaïts per l'exèrcit una altra vegada, per tant una altra vegada per la força ens van dominar, i aquest és el sentiment que tenim molts catalans envers l'exèrcit, i quan sentim parlar d'exèrcit com que se'ns posen els pèls de punta. Però també hi ha una altra cosa que em fa pensar, no? Jo no havia nascut, vaig néixer aquell mateix any, el 81, però pel que m'han explicat els meus pares, perquè he llegit, perquè m'han explicat companys, perquè m'interessa molt la història del meu país i ho he pogut estudiar i parlar amb diferents persones. El cop d'estat del 23 de de 1981, realment si allò hagués anat endavant, a Catalunya només teníem 2 o 3 dotzenes de Mossos d'Esquadra tancats dintre un pla de la Generalitat amb un cotxe una mica més que una tanqueta blindada allà dintre i sense cap altra defensa davant d'un exèrcit totalment militaritzat i potent com era l'espanyol, i allò no ens hagués servit pas de res. I això em fa pensar que Catalunya, més enllà de tenir un exèrcit potser tradicional, el que sí ha de tenir és una força d'autodefensa, digue-li com vulguis, però estic segur que una de les estructures que ha de tenir Catalunya és aquesta. Per tant, després de tot això, davant de la pregunta Catalunya, o sigui, me la faig a mi, Catalunya ha de tenir un exèrcit propi. Jo crec que actualment, en la societat que vivim, tal com està el país, tal com està el continent, Europa, tal com està el món, sí ha de tenir un exèrcit, potser no com els que coneixem fins ara o els que ens és més pròxim, un exèrcit modern, un exèrcit basat segurament en la intel·ligència, en les noves tecnologies, en la comunicació, amb la informació, i no pas tant amb l'armament o amb vaixells militars potentíssims o amb grans efectius d'avions. Jo crec que ha de ser un exèrcit més intel·ligent, un exèrcit més modern, però estic segur que l'hem de tenir. I davant de la pregunta, vols que Catalunya tingui un exèrcit? Doncs no. Jo no vull que Catalunya tingui un exèrcit, de fet no vull que cap país del món tingui un exèrcit. Lamentablement, com he dit abans, dintre de la societat que vivim i a més, tenint en compte que qualsevol país pot patir un cop d'estat pròxim, que podem tenir atacs terroristes de diferents escales, com s'ha vist desgraciadament últimament en França o Bèlgica, o catàstrofes naturals de magnituds que ens sobrepassen la imaginació, com ha passat al Japó o altres llocs, o terratrèmols que passen habitualment a diferents indrets. Jo crec que val la pena tenir un exèrcit, una força de defensa pròpia, més enllà de fer acords amb altres països perquè col·loquin els seus militars al nostre territori. Jo crec que nosaltres propis hem d'adoptar una postura de sentit d'estat, de creure'ns-ho que volem un país i que volem un país fort i potent en tots els aspectes, i evidentment la defensa de la nostra terra, de la seva gent, perquè no repeteixin fets com el del 1714, que evidentment estem en un altre segle, coses com la Guerra Civil o intents com el que va passar el 23 de febrer de 1981. No? Tenir una mínima defensa que ens pugui defensar el territori, que ens pugui defensar els ciutadans de Catalunya i que estigui al servei de les persones i els catàstrofes que puguin succeir que siguin un cop de mà potent. Per tant, no vull que Catalunya tingui un exèrcit, però crec que Catalunya n'ha de tenir un. Bé, espero que us hagi agradat, espero que pugueu comentar aquí al sota la descripció del vídeo què penseu del vídeo, què penseu que són els pros i contres que us passen pel cap o coses que m'he deixat moltes, i així també poder fer una miqueta de debat. Aquí us deixo també les meves xarxes socials, a Twitter i al Facebook, perquè em pugueu seguir i també comentar. Ja us he dit abans que podeu fer servir l'etiqueta pros i contres i l'etiqueta La Veu d'en Xavi per comentar-ho a Twitter i a Facebook.
Feu like, sobretot, feu like si us ha agradat el vídeo i si voleu que segueixin aquesta sèrie. Subscriviu-vos si no ho heu fet ja, que així podreu seguir tots els vídeos que vagi penjant i us arribarà una notificació en quan els pengi. Per tant, estareu a l'aguait d'aquesta nova sèrie i moltes gràcies i fins la propera. Bon dia, i és tan by the seaside in my mind. I could walk